Hola a tots, totes. Aquesta és la part final del tema número 1. Com hem vist, la metodologia utilitzada per Schrödinger per resoldre el problema de l'àtom d'hidrogen i altres àtoms és assolir que l'electró es comporta com una ona, aplicar el concepte d'ona estacionària al comportament d'un electró al voltant del nucli i resoldre una equació que ens permet trobar, per exemple, l'energia d'aquest electró en aquesta situació, mitjançant l'anomenada equació de Schrödinger. Inicialment, aquesta equació es va desenvolupar única i exclusivament per l'àtom d'hidrogen, i aquesta resolució dona valors exactes sobre l'energia de l'electró, ja que es tracta d'un sistema en el qual només hi ha dues partícules, el nucli, un protó, i l'electró. Pels àtoms hidrogenoides, utilitzant aquesta fórmula també ens dona resultats exactes. Ara bé, quan intentem resoldre l'equació de Schrödinger per sistemes que tenen més d'un electró, ara ja no dona solucions exactes. Un problema similar al que té la resolució del problema d'un sistema solar en el que hi ha més de dos cossos celestes, com per exemple el Sol i la Terra. Si afegim la Lluna, la resolució del moviment de tots tres cossos ja no, segons la física clàssica, no té una solució exacta. En el cas dels àtoms, tot ve donat, entre altres coses, per exemple, per la repulsió que hi ha entre els diversos electrons de l'àtom, que complica el càlcul dels factors de l'operador hamiltonià que apareixia a la fórmula de l'equació de Schrödinger, que recordeu vosaltres que és una mica més complexa que una simple derivada. Ara bé, una vegada resolt aquest problema, mitjançant mètodes aproximats, el qual es pot fer, per exemple, modernament utilitzant qualsevol ordinador de sobretaula, els orbitals obtinguts pels àtoms polielectrònics són idèntics als orbitals obtinguts pels àtoms hidrogenoides i depenen dels mateixos tipus de paràmetres. Ara bé, quan ja tenim un sistema amb més d'un electró, aquest problema de la repulsió s'afegeix al problema de què passa amb els electrons que estan situats en òrbites internes respecte als electrons que estan situats en òrbites externes. Evidentment, aquests electrons, al moure's més a prop del nucli, d'alguna manera apantallen aquest nucli als electrons més externs. Però en quina mesura? Degut a que ara ja el tractament que hem vist segons la metodologia de Schrödinger ja no implica que l'àtom, els electrons, circulen en òrbites fixes, sinó que hi ha una certa probabilitat de trobar l'electró tant a prop del nucli com lluny d'ell, què passa amb aquest efecte de pantalla? Per això necessitem un model gràfic que ens indiqui quina és la probabilitat de trobar l'electró en un volum determinat a l'espai. No quina és la probabilitat de trobar l'electró en qualsevol punt, sinó en un volum determinat al voltant del nucli. Per això, si representem la probabilitat aquesta de trobar un electró al voltant del nucli, ens trobem una gràfica com en el cas de l'orbital US, en el qual la probabilitat màxima la trobem ja no en el nucli, sinó a una certa distància del nucli. A què és degut això? Bé, quan nosaltres parlem de probabilitats, sabem que la funció d'ona ens diu que al voltant de l'àtom d'hidrogen és màxima aquesta probabilitat. O sigui, aquests puntets que representen probabilitats s'apilotonen molt a prop del nucli. Però el volum en el qual estan situats aquests punts és relativament petit a prop del nucli. Com sabem, la funció d'ona també ens diu que a una certa distància del nucli hi ha una certa probabilitat de trobar els electrons. Però fixeu-vos ara que aquests punts es reparteixen en un volum molt gran. Si representem aquests valors, o sigui, probabilitat per volum, que seria una densitat de probabilitat, ens trobem la gràfica que us deia abans, que apareixia inicialment. La primera gràfica correspon a l'orbital US, la segona al 2S i, com veieu vosaltres a sota, la 3S.
hi ha unes diferències fonamentals. A l'orbital US, la densitat de probabilitat en el nucli és 0, com veieu vosaltres. I després augmenta fins a un màxim i després disminueix. En l'orbital 2S, com veieu vosaltres, la probabilitat màxima es situa en aquestes unitats R dividit per A sub 0 al voltant de 5. Però fixeu-vos que hi ha un altre màxim molt a prop del nucli. O sigui, hi ha una densitat de probabilitat de trobar l'electró en un orbital 2S a prop del nucli molt gran. I fixeu-vos vosaltres que està més a prop en un cert moment l'electró de l'orbital 2S que no l'electró de l'orbital US. A més, fixeu-vos vosaltres que hi ha un punt, aquest d'aquí que acabo d'assenyalar, en què la probabilitat, en aquest cas, densitat de probabilitat és igual a 0. Per l'orbital 3S trobem 3 màxims. Si us pregunteu què passaria amb un 4S, trobaríem 4 màxims. Fixeu-vos que el punt aquest inicial, en el qual hi ha una densitat de probabilitat, encara es troba més a prop del nucli que no a l'orbital 2S o a l'orbital US. Aquest efecte que en un cert orbital els electrons es puguin trobar en un cert moment molt a prop del nucli fa que aquests orbitals siguin orbitals penetrants. D'acord? Si un orbital és penetrant, en un cert moment es troba molt a prop del nucli, d'acord? Això vol dir, en definitiva, que la resta d'electrons que es situïn més lluny que ell al voltant del nucli no l'apantallaran la càrrega positiva del nucli efectivament. Per altres tipus d'orbitals, com per exemple, com veieu vosaltres, el 2p o el 3p, passa exactament el mateix que en el cas dels orbitals S. O sigui, el primer orbital, el de número quàntic 2, com veieu vosaltres, principal 2, 2p, només té un màxim. I aquest es situa al màxim molt més lluny en el cas dels orbitals 2p que no en el cas dels orbitals 2S. Perdoneu, es troba més a prop, una mica més a prop. En el cas de l'orbital 3p, com veieu vosaltres, apareixen 2 màxims. En l'orbital 4p apareixeran 3 màxims. Per últim, fixeu-vos, l'orbital 3d és un orbital que només presenta un màxim. D'acord? L'orbital 4d també presentarà 2 màxims i, per tant, hi haurà una certa probabilitat, en el cas de l'orbital de 4d, de trobar els electrons 4d molt a prop del nucli, en un moment determinat. Bé, aquesta relació entre penetració i apantallament ho veiem a la transparència següent. En una situació imaginària, en la qual els orbitals només representen òrbites, o sigui, els electrons es situen cada vegada en òrbites més llunyanes del nucli, per exemple, en el cas de l'àtom de sodi, un simple model d'àtom de Bohr ens indicaria que l'electró més extern, a l'orbital 3s, hauria de veure única i exclusivament una càrrega positiva, ja que els electrons més interns, els US2, 2s2, 2p6, en total 10 electrons, apantallarien efectivament 10 de les 11 càrregues positives. D'acord? Ara bé, fixeu-vos en el dibuix inferior. Aquest electró 3s, en un moment determinat, es troba molt a prop del nucli. Això vol dir que els electrons interns, aquests de la capa neo, o sigui, els US2, 2s2, 2p6, fixeu-vos vosaltres que estan més lluny en un moment determinat del nucli que no el propi electró 3s. O sigui que ara ja no apantallen efectivament 10 càrregues negatives per a aquest electró més extern. Per tant, l'electró 3s hauria de veure més que una sola càrrega positiva. És possible calcular aquesta càrrega efectiva que veu un electró en base a la càrrega del nucli menys l'anomenada constant d'apantallament. I aquesta constant d'apantallament depèn dels electrons que considerem a més de l'electró que nosaltres volem calcular la seva càrrega efectiva. I té uns valors numèrics determinats. Per calcular aquesta càrrega efectiva hem de saber com omplir els orbitals atòmics. Per omplir els orbitals atòmics fem ús d'una sèrie de principis, com per exemple el d'Aufbau,
que ens diu que hem de construir la configuració electrònica d'un corresponent àtom començant des de l'orbital de més baixa energia fins al de més gran energia, per tal de minimitzar l'energia d'aquest àtom. I s'ha de fer progressivament. En segon lloc, el principi d'exclusió de Pauling ens diu que dos electrons no poden tenir aquests 4 números quàntics idèntics que hem dit abans, el número quàntic principal, el número quàntic L, o el número quàntic angular, el número quàntic magnètic i el spin, el de gir de l'electró al voltant del seu eix principal. I per últim, l'anomenada regla de Hund, que ens diu que en el cas d'orbitals que tenen la mateixa energia, que la paraula utilitzada normalment és degenerat, ja sé que sona molt feo, aquests s'ocupen individualment primer. O sigui, si hi ha 3 orbitals de la mateixa energia, per exemple els orbitals P, primer hem d'omplir cadascun per separat abans de tornar a omplir qualsevol d'ells, per segona vegada. Recordeu, pels àtoms hidrogenoides, independentment del seu número quàntic secundari i terciari, o sigui, L i M sub L, l'energia d'aquests orbitals és exactament la mateixa i només depèn del número quàntic principal. O sigui, els orbitals 2s i 2p, per exemple, de l'hidrogen tenen exactament la mateixa energia, mentre que els orbitals 3s, 3p i 3b tenen la mateixa energia, com veieu ara. Ara bé, per àtoms polielectrònics, l'energia dels orbitals depèn, evidentment, del nombre de protons del nucli, i com veieu vosaltres, a mesura que augmenta el nombre de protons del nucli, 3 pel liti, 11 pel sodi, 19 pel potasi, les energies dels orbitals van disminuint cap a baix, en un esquema, com veieu vosaltres, d'energies cap a dalt. O sigui, es tornen cada vegada més estables aquests orbitals. O sigui que arrencar, per exemple, un electró d'un orbital US del liti costa menys que arrencar un electró d'un orbital US del potasi, ja que aquest orbital US veu més càrrega positiva, per l'augment, evidentment, de protons del corresponent àtom. I com veieu vosaltres, ara els altres orbitals, 2p, 3p i 3d, ja no tenen la mateixa energia, encara que tinguin el mateix nombre quàntic principal. Ara bé, com sabem com s'omplen aquests orbitals? Per això utilitzem aquesta regla mnemotècnica que teniu en aquesta transparència. L'ordre d'emplenatge dels corresponents orbitals ve donada per aquestes fletxes. Primer omplim els orbitals US, que són els de més baixa energia, després els orbitals 2s, després 2p, 3s, i així consecutivament. De tal manera que tenim la següent expressió. US2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10. Recordeu que el nombre d'electrons màxim que podem omplir cadascun dels orbitals és 2 pels orbitals S, 6 pels orbitals P, 10 pels orbitals D i 14 pels orbitals de tipus F. La regla de Hund ens diu que l'estat fonamental d'un àtom és aquell que té la màxima multiplicitat d'espín. Si representem el número quàntic d'espín, més un mig, menys un mig, per una fletxa, com veieu vosaltres en aquesta gràfica, no pot haver mai el cas que omplim un orbital amb 2 electrons amb el mateix espín. Això està prohibit per la regla de Hund. Per tant, en el cas que necessitem omplir els orbitals corresponents, si a més aquests orbitals, com veieu, en aquest cas els orbitals P, tots tenen la mateixa energia, hem de començar primer per omplir un orbital, un segon orbital, abans de col·locar aquest electró en l'orbital anterior. La regla de Hund es basa en el fet que
si nosaltres col·loquem un electró aparellat, o sigui, electrons aparellats volen dir que tenen espins oposats, com veieu aquí. Si aparellem dos electrons sobre un mateix orbital, implica una gran repulsió entre tots dos electrons, ja que es situen en el mateix orbital, en la mateixa zona de l'espai. I per tant és convenient, abans d'omplir un orbital que ja tingui un electró, omplir un orbital diferent, ja que es situen en espais diferents al voltant de l'àtom, i per tant la repulsió és menor. En aquest cas, si considerem que el primer electró es troba en l'orbital X, si col·loquéssim aquest segon electró aparellat, segons la regla de màxima multiplicitat, de Pauli, en la que no podem tenir dos electrons amb el mateix número quàntic en el primer orbital X, aquests dos es situarien més o menys en la mateixa zona de l'espai, o l'orbital X. Si posem aquest segon electró en l'orbital Y, minimitzem la repulsió entre tots dos, ja que es troben en direccions diferents. Recordeu la forma de l'orbital X, que són dos lòbuls en la direcció de l'eix de les X, i a l'orbital Y són dos lòbuls en la direcció de les Y. No es interplaneten entre tots dos. Com veieu, en el cas del nitrogen, el cas límit, hi ha 3 electrons en cadascun dels orbitals p, per el motiu que us he explicat abans de la màxima multiplicitat de Pin i mínima repulsió intraelectrònica. Evidentment, el quart electró, en el cas de l'oxigen, ja l'hem de col·locar aparellat amb un electró del primer orbital p. En el cas del fluor, el segon electró l'hem d'aparellar també, i en el cas del neó, com veieu, acabem d'omplir tots els orbitals p amb tots els electrons aparellats. Hi ha algunes excepcions a la taula periòdica, les comentarem així per sobre. Per exemple, quan arribem al crom, després d'haver omplert els orbitals d amb un electron en el cas de l'escandi, 2 electrons pel titani, 3 electrons pel vanadi, en el cas del crom, que hauríem de col·locar 6 electrons a l'orbital D, perdó, 4 electrons, un quart respecte al vanadi, perdoneu. Fixeu-vos que un dels electrons dels orbitals S omple un dels orbitals D, i tenim els orbitals S i P amb tots els electrons desaparellats. Aquesta és una excepció a la configuració electrònica de les regles que hem donat abans. I pel cas del coure passa una cosa similar. Fixeu-vos en el cas del níquel. Hauríem de col·locar el 11è electró en aquesta posició d'aquí, i fixeu-vos que el coure el que fa és col·locar un dels electrons S i acabar d'omplir tots els orbitals D, deixant un electró desaparellat en un orbital S. Per tant, és una excepció a les regles que hem donat en el cas anterior. I aquestes són les configuracions dels àtoms de crom i de coure en el seu estat fonamental. Bé, ara que ja sabem omplir els orbitals amb els corresponents electrons i coneixem un parell d'excepcions a aquesta configuració, passem a veure si es pot calcular la càrrega efectiva d'un electró depenent de la seva configuració electrònica. El fet és que hi ha unes regles, anomenades regles de Slater, que són purament empíriques, que ens permet calcular aquesta càrrega efectiva sobre qualsevol electró, que com sabeu vosaltres és igual a la diferència entre la càrrega real que hauria en el centre del nucli menys l'apantallament de tots els electrons que estan per sota del que estem considerant. Bé, les regles són molt senzilles. Donat un electró qualsevol, els electrons més externs, o sigui que tinguin una n més gran que la considerada, no apantallen.
Els electrons del mateix grup de Slater, que ara us parlaré, apantallen 0,35. Què s'entén per un grup de Slater? Bé, el que hem de veure és que no tenim en compte ni el principi d'exclusió de Pauling, ni la regla d'Auvaux, ni res. Senzillament escrivim la configuració electrònica, com veieu vosaltres, per ordre de n. US, 2s2p, 3s3p i, com veieu vosaltres, agrupar els orbitals sp dintre del mateix conjunt. Això s'anomena un grup de Slater. Després del 3p no aniria al 3d, sinó que aniria al 4s. No, pintem el 3d. Després un grup de Slater, 4s, 4p i finalment el 4d en solitari. Després vindria el 5s, 5p, etc. D'acord? Cadascun d'aquests grups s'anomenen grups de Slater. Els electrons del mateix grup de Slater, per exemple, imagineu-vos que tenim una situació fins a 3p, per un electró 3p es considerarien que apantallen 0,35 els altres electrons 3p més els electrons 3s, que estiguessin dintre del mateix grup, i ho multiplicarien per 0,35, excepte si és un electró US dintre del mateix grup, que al contrari apantalla 0,30, que aquest no hauríem de considerar més que en el cas de l'heli. La tercera regla ens diu que per un electró S o P d'un grup, tots els electrons d'un grup inferior, N-1, apantallen 0,85, i els altres, N-2, apantallen 1. I per últim, per un electró D o F, tots els electrons interns, ja sigui N-1 o N-2, apantallen 1 completament. Recordeu que els orbitals D eren poc penetrants. Per exemple, anem a calcular l'apantallament d'un electró US del heli. En aquest cas, la configuració de l'àtom d'heli és US2. Com considerem un electró S quan apantalla l'altre, hem de saber que pels US els electrons de la mateixa capa apantallen 0,30. Per tant, en aquest cas és U per 0,30 és igual a sigma. Per tant, 0,3. Per tant, la càrrega efectiva de qualsevol dels altres electrons serà igual a 2 menys 0,3, que és igual a 1,7. D'acord? 2 és la càrrega del heli. Pel cas del vanadi, quina seria la seva configuració? Doncs molt senzill, dibuixem els corresponents grups de Slater per ordre. Recordeu que no tenen res a veure amb la configuració electrònica real de l'àtom de vanadi. En aquest cas seria US2, 2S2, 2P6. Primer hem omplert 2 electrons, aquí hem omplert, com veieu vosaltres, fins aquí 10 electrons, 8 més 2 fan 10, 3S2, 3P6, seran 8 electrons més, o sigui, ja tenim omplert 18, 3D, en aquest cas, 3, 4, S2, 4P0. D'acord? Amb la qual cosa, en aquest moment acabem d'omplir 23. 18 més 5 igual a 23. Quina serà la constant d'apantallament? Doncs serà igual a
electró 4s. Serà igual a 0,35 per 1 a l'altre electró S més 0,85 per 11, o sigui, la suma dels electrons n-1, 2s, 3p i 3d, més 1 per 10. O sigui, tots els electrons de les capes n-2 inferiors, que en aquest cas només són aquests d'aquí, que són 10 electrons, apantallen un cadascun d'ells. En aquest cas, el valor d'això és de 19,7. En total, entre un dels propis electrons S, tots els electrons D, 3S, 3P i tal, aquest electró S veu 19. Es veu apantallat en una quantitat de 19,7 unitats de càrrega. Per tant, la seva càrrega efectiva és igual a 23 menys 19,7, que és igual a 3,3. Aquesta seria la càrrega efectiva que veu aquest electró 4s. Anem a veure què passaria amb els electrons D. Veuran més o menys càrrega del nucli que l'electró més extern 4s. Bé, dibuixem la seva configuració electrònica. US2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d3, 4s2, 4p0. Ara només considerem els electrons 3d. Per tant, els electrons 4s, que tenen un número quàntic principal superior, no intervenen en l'apantallament. Bé, quina serà l'apantallament? Bé, cadascun dels altres electrons 3d, o sigui, són 3, per tant 2, restaran 0,35. I com és un orbital D, la resta inferior, n-1, n-2, etc., cadascun resta 1. Per tant, seran 6 i 2, 8, i 8, 16 i 2, 18. Això ens dona un valor de 18,7. Calculem la Z efectiva i aquesta serà igual a 23 menys 18,7, que és igual a 4,3. Llavors, en definitiva, la Z efectiva de l'orbital 3D és més gran que la Z efectiva de l'orbital 4s. Com es manifesta aquesta càrrega efectiva? Doncs en el fet que és més fàcil arrencar un orbital 4s, que veu menys nucli, que no l'orbital 3d. Per tant, si volguéssim ionitzar un àtom de vanadi, el primer electró que nosaltres extrauríem seria un electró 4s. Bé, passem a escriure configuracions electròniques. Pel cas del calci,
que té un número, com veieu, atòmic de 20. La seva configuració electrònica serà US2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2. En total, com veieu vosaltres, 20 electrons. Pel zirconi seria US2, 2S2, 2P6. Recordeu que en la primera capa n igual a 1 omplim 2. Quan omplim la segona hem omplert 10 electrons. 3S2, 3P6, 8 més, per tant, i hem omplert 18. A continuació omplim els 4S2, 3D10, 4P6, 18 electrons més. En el moment que omplim una capa que conté orbitals D, aquests omplim 10 àtoms més els 8 dels 4S2, 4P6, per tant hem omplert 36, per tant a la següent capa ja tindrem l'àtom de zirconi. Primer omplim els 5S2, 38, i ens queden els 4 T2. En total ara ja tenim 40 electrons. Per tant, és un metall de transició en el que hem omplert els orbitals 4D. Per l'anió bromur, la situació són 35. Fixeu-vos que fins que havíem omplert la capa, en aquest cas la 4 completa, havíem omplert 35, per tant ha de ser de la quarta. US2, 2 electrons, número atòmic 2, 2S2, 2P6, hem omplert 10. 3S2, 3P6, total ja tenim 18. 4S2, 3 de 10, 4P5 seria el brom. Com tenim un electró més, perquè és l'anió bromur, seria configuració electrònica 4P6. Configuració electrònica, per exemple, del cobalt 2 positiu. Amb un número atòmic 27. La configuració electrònica serà US2, 2S2, 2P6, i hem omplert, en aquest cas, 2, 10, 3S2, 3P6, 18 en total, 4S2, fan 20, 3T7 seria la configuració del cobalt neutre. Ara bé, com és cobalt 2 positiu, seria 3D5. Quina seria la configuració de la darrera capa de valència? Fem una caixa per cadascun dels orbitals. 5
pels orbitals d. Per tant, 4s2, omplim 2 electrons a l'orbital 4s i hem de col·locar 5 electrons als orbitals d. 1, 2, 3, 4 i 5. Sí, aquesta seria en definitiva la configuració electrònica del cobalt 2 positiu. Com veieu, 5 electrons desaparellats en els orbitals d. Bé, aquí teniu altres configuracions d'altres àtoms de la taula periòdica, perquè us poseu vosaltres com un problema i comproveu les seves configuracions. Bé, passem a fer un repàs de la taula periòdica, ara que ja sabem com s'omplen aquests electrons. Recordeu que inicialment la taula periòdica era una manera de representar en files i columnes aquells àtoms que tenien propietats similars. En un moment final es va donar compte que aquests estaven ordenades per ordre de número atòmic, en una sèrie de columnes i files, començant per l'àtom més lleuger, l'hidrogen, en una columna, i l'àtom d'hidrogen d'heli en una altra columna. Ara que ja coneixem les configuracions electròniques, veiem que, donant un cop d'ull a la taula periòdica, veiem que estan ordenades segons aquestes configuracions electròniques. Bé, com veieu, en el cas dels àtoms que tinguin una capa completa, aquests se situen a la darrera columna i són els anomenats gasos nobles. A mesura que nosaltres anem omplint els electrons s, p, etc., anem movent-nos per la mateixa fila. Per exemple, l'àtom de liti és un electró amb l'orbital 2s amb un electró, mentre que el beril·li és el 2s2. Si volem omplir els orbitals p, que són els que venen següents, passem a la columna 13, en la qual comencem pel bord, que seria 2s2, 2p1, carboni 2p2, nitrogen 2p3, oxigen 2p4, 2p5 pel fluor, etc. Per la tercera fila, la situació és totalment idèntica. Ara bé, en la quarta fila, després d'omplir els electrons S, en aquest cas els 4s, passem a omplir els electrons 3d i ens trobem amb tots els elements anomenats metalls de transició, que són aquests d'aquí. La cinquena fila és exactament igual, mentre que a la sisena ens trobem que després de l'antani hem d'omplir els 14 orbitals F que donen lloc als elements anomenats terres rares. Bé, per tant, veieu vosaltres que hi ha una relació entre la posició a la taula periòdica dels elements i les seves configuracions electròniques. Ara bé, en base a aquestes configuracions electròniques i posició és possible predir el comportament periòdic d'aquests elements? Doncs veurem que sí. En principi, tots els elements que es situen en una mateixa columna tenen bàsicament les mateixes propietats químiques. O sigui, tots els elements anomenats alcalinoterris, situats a sota de la primera columna, sota l'hidrogen, tenen la propietat, per exemple, que tots s'oxiden de la mateixa manera perdent un electró. Per exemple, els